Hola, som la Laura i la Georgina. Al nostre taller compartirem amb vosaltres experiències que hem tingut a l'aula amb la poesia, per demostrar que no cal tenir por a aquest gènere literari a la classe de llengua estrangera. A partir de la traducció, presentarem activitats que es poden adaptar des de nivells inicials a més avançats i, entre tots, traduirem i recitarem poemes. El nostre objectiu és donar-vos idees perquè l'alumnat tregui tot el seu potencial creatiu i s'atreveixi a jugar amb el ritme, tot explorant els aspectes poètics de la llengua.